Bé, ara ja tinc la satisfacció de donar pas a unes paraules que ens va dir el director de l'obra, que treballa com un negre, encara que no ho és, i que està així, Vicent López. Avant. Qualsevol parla de només com a component de l'altar de Sant Vicent del Pilar volia donar les gràcies a aquesta entitat per la diferència que he tingut en el meu altar i molt gustosos hem vingut a representar l'acte d'enguany, no? Clar, Vicentica me pregunta ¿vosaltres vindríeu a fer el milagre ahir? I jo, pues clar, me tenia que pensar en 2 segons digui, pues clar que sí. Gustosament, clar està. El vici que tenen estos xiquets és que se fan majors i en esta tradició, que no ho ha dit el Rafa, quan tenen 14 anys pues, se tenen que jubilar. Ja veurem alguns de jubilar-se tan pronto, no? Ara tens que treballar 55 anys crec que són per cotitzar. No, ells se jubilen als 14 anys. I avui és l'últim dia que uns xiquets que jo he dut durant 5 anys, l'últim dia i l'última representació. Per a mi és un honor i és molt emotiu pues que sigui així. Moltes gràcies a tots. És molt emotiu el que ha dit, però esperem i confiem tot l'altar del Pilar que això no s'ho produïsca i que continuï entre nosaltres, encara que sé que està prou decidit. Bueno, una cosa que se m'ha oblidat i molt important. El guió, que és meu, com ja he dit, no sé si ho havia dit, però ho dic ara, no ho sé. Lògicament està escrit en la llengua que ma mare de nostra mare i que nostre pare parlava. És a dir, el valencià que com... Però jo me poso en la pell dels xiquets i estan sent bombardejats en les escoles per una altra llengua molt aliena. Pense que ells, de fet, hasta ara ho han fet bé, diuen el que està escrit, però per favor, si a algú se li escapa algo que mos sone allà al nord, perdoneu-lo perquè no està fet en mala fe. Són tan valencians com tots nosaltres. Ja s'ha acabat, Rafa?
alcances la conclusió de que si a un costat te tires, l'altre també té raó. Ell se casa desinquieta, i no cal que així siga. Si existís la malfeta de ser l'advocat que ho diga. Però saps molt bé, Constança, que l'amistat que ens unís me fa veure com passa cap a la família en crisi. Però segons m'has contat, hi ha difícil solució. Tinc ben clar que un advocat no faria igual que jo. Això ja ho sé, mare meu. Que el teu cos, sense dubtar, és el millor que el bon Déu feu en tu i el saps ho sap. En la vida que he tingut, ho coneixo entre les mans. Estic desfet, desbarbut, necessito un descans. Eres magnífic notari, i saps bé que és com te dic, i que tu, per l'ordinari, saps eixir de morir. No sé què vols que te diga. Fill de mira, Que t'escolte, i així siga. veuràs com així serà. Bon dia, señor Guillem. ¿Qué tal, señora Constanza? Pues mira, passant en feliceta, en l'esperança de que el bon Déu nos permeta veure l'aurora un dia. Vaig, Feliceta. Volen de nou. Jo diria, Armando feia 2 dies que no te deixaves veure. ¿Cómo es usted? En ironía siempre fa que m'acalore. No li facis cas, Mónica, que sempre fa 1000 segones. Ya ho sé, son sermans m'ho indica i pronte con te dones. Digues que te porta esta casa, des de la rua. És que al passar per la porta sempre una idea me creua per la ment i tinc que entrar per a saber com se troben. I com s'anem a trobar? Ben que els dies nos roben la vida ràpidament. No diga això, una Constanza. No ho he de dir. Si és així, no? El temps avança i avança, i nos va clavant sa espina. Però solet encara, alguns ja ho entendran. Mentrestant, jo feliç ara que nosaltres tindran. Destacar-se en el fill en el que ven com ningú, i sempre el nostre fill que destacar-se de dur. Ai, perdó, senyor notari. Quines coses que me diu. Perdona, que és un calvari el que estic dient. I això? Ja saps lo que passa entre els indis i els esperes. Sí, un poquet, però no massa. La cosa, filla, s'enreda. Però digues, què volies? Com ser cada adult, a part de lo que nos digues sobre la nostra salut? Jo... Perdeu, Guillem. Estàs posant nerviosa. Jo, a Feliceta? Sí, estàs posant un tant nerviosa. Què no veus? Senyors Ferrer, no diguin això recontra. Acabem de saber el nostre fill en contra. Senyor Guillem. Vinga, digues, vols saber de Vicente? Vinga, parla, no te rigues. Coneixem el teu secret. Secret? Sabem que t'agrada, que vostres cors s'aprendreix de material que no es vaga i que sou dos bons amics. I també estem enterats de que en la colla hi ha uns membres interessats degut al seu atractiu. Uns membres? Diguem... xicones a les que agrada Vicentet i el bé que fan les persones, que tampoc és cap secret. Des del dia artesanal malalt i del salser, en tota aparència hi ha gran fama per su poder, el que demostra sovint el su poder sanador, cosa que fa ser distint per humana el creador. No creus que això seran pels seus llavis? Ho sé italià. Ai, perdó, senyor Guillem. No em diga això que em desgualla. Si no passa res, xiqueta, que ell t'agrada, és natural, és d'una cara perfecta i és simpàtic i cordial. I què va dir si és sa mare? Mujer meua, no és xibres. Soc sa mare i tu soc. Ni lo que digues. Té raó, doña Constanza, que el seu fill és agraciat i me dóna confiança quan em senta al meu costat. És tan bonic i senzill, tan guapo i tan exemplar, que l'estar junts a son fill dóna el major benestar. I si en sabius endevina que té l'essència divina, què vaig a fer jo, senyor, si parlen tant de fervor? Nos fa veure l'exemplar d'allò que nos interessa, per alcançar l'animara que està cridant sense cessa. Eixa animara preciosa que ell mostra en la seva veu, indicant la senda airosa que nos va portar a Déu. I si parla d'eixa forma, si sempre ho fa com a norma, què vaig a fer jo, senyor, si parlen tant de fervor? Sabeu sabuda i experta en els misteris divins? Nos marca la ruta certa que mostra els millors camins. Els que els nos condueixen evitant tot lo nefast i que ens advereixen per a no perdre abast. Com Vicentet nos commou i a fer el que sempre ens mou, què vaig a fer jo, senyor, si parlen tant de fervor? I és tan bonic i senzill, tan guapo i tan exemplar, que l'estar junts a son fill dona el major benestar. Per això tampoc me crida,
Feliceta, tú en ma casa ya te podía esperar a la puerta del convento. ¿Qué dius? ¿Que había quedat? Ahí quedarme la colla. Pues se m'havia oblidat. És de veres tens raó. Perdona, m'he despistat o, dit d'una altra manera, no m'havia recordat. No patisques, ¿qué les pasa? Así te estaba esperando. Preguntaba tan per tu que un poc se m'ha preocupat, ja que sempre esteu els dos en el mateix lloc. I tant, o va ella, Vicentet, que m'acudís a l'instant. Vale, per favor, no pensáis eso, que ara està pensant. Que els dos són part de la colla, d'amics del carrer La Mar. I vostè saques de veres. No dubtem d'eixa amistat. Estos, no us agrada veure els junts en vostres pensats. Perdoneu-me, però tinc un poc de pressa. Me'n vaig. Està molt bé, Feliceta. I quan vulguis pots tornar, perquè esta casa és la teua i oberta la porta està. Moltes gràcies. Vicente, per a quan has convocat a nostra colla d'amics? Just per a després demà. A la porta del convent? Com sempre, sí. Pues me'n vaig. Adéu, filla meva. Adéu. Presenteu i vés fora. Espera. Aguarda, que els dos tenim que parlar. I jo ja ho he deixat soles, no m'ho crec que recordar. Bé, mare, què és lo que passa? Què és lo que vostè vol dir? Me sembla que aquesta xiqueta per tu tinga que patir. Mare, que sé lo que pense vostè també és errada. No ho creus. Sou gata vella i no estic equivocat. Sé que li agrades i que viu pensant en tu. És normal, com? Soc tan guapo. Què pensáis és lo con tu? Fill, no em vinguis en xancetes que parlem molt seriament. Si és vostè la que això opina de mi davant de la gent, faça-me veure com no les atxerecents. És vostè mateixa, mare, que encara no hi ha temps repertori de falacs. En tot moment i a tota hora. No ho exageres, fill. Això no debo de plora. A boníssima sovint sol dir-me guapo, bonico, simpàtic i ben jovial, fantàstic acadèmico. Vinga, calla, se morral. Que el bon moment és normal i a la fi me farà riure. No vull prendre aquesta forma. No has notat que Feliceta, quan la tens davant tremola i se li posen els galbes com quan se te la fa llorar? Mare, Feliceta és una amiga de la colla, i de veres, no és res més. Davant de tu es posa amor. Només mirar-li la cara, se comprèn el pell. El meu sentiment no es para en tal cosa. En tot moment i a tota hora. Es podria dir que els meus segons són batxes també. Què intenta? Que em fique tot per lo que em diu. No ho faré, que és un altre el meu destí, i vostè el coneix de sobre. Ho sé. Sí. Més si és així, falta-li clara la colla. Que ella pensa en altres coses, d'això me trobo segura. No és un verget de roses el que mostra ta postura. Déu és que em dicta la senda que ve, i que vull seguir. No et dono una reprimenda que a lo que em vull referir és que aquesta pobra xica té un somni fora de lloc. No me pareix bonica la teva actitud tampoc. Ella és una amiga més, de la colla que em seguís. Què he de fer? Llevar-li pesa d'allò que ja existís. Però jo no tinc la culpa, ja sap. Estic molt ben fet. Això no val com disculpa. No puc resistir. Mare, jo sóc molt feliç seguint la senda de Déu i fent-ho com és precís, ell com temps vos quedareu. Eixa és ma vocació, la que vostès m'ensenyaren, i complix en devoció els consells que me donaren. Jesucrist és mon emblema, i sa passió, motiu clar per no trobar problema en el meu modo d'obrar. Que si ella va patir fins al seu últim alè, el seu camí de seguir, com a mi em dicta ma fe. I quan allà en el Calvari la seva vida entregar, comença l'itinerari, que Déu seguir el cristià. Aixina que, mare meua, pel meu futur, no patisca, pues esa idea que inclua per la ment, faré que existisca. I en quan arribi el moment que guardi una il·lusió, ingressaré en el convent per a complir la missió. Saps que conec els deberes i no me para creure que l'exageres gens. Ni a mi, ni a algú de ton pare. Però a voltes em resulta difícil assimilar que en tu alguna força oculta tenia el cor d'expressar. I el cor és obra de Déu, sempre tant del que meria. I ell va morir en la creu con final de s'agonia. I el feu penjar un mà per lliurar-nos del pecat. Ell m'està oferint la mà cap al lloc que m'ha marcat. Sí, fill meu, ho sé molt bé. I estic molt agraïda que visca amb tu la fe que t'ajudarà en la vida. I en el poder que t'ofrina quan poses les teues mans per a lliurar de la pena que sofrixen els humans. Jo faig el que Déu m'indica. I els prodigis els fa ell. Vull parlar ja amb aquesta xica. Eix és el millor consell. Pues que vostè m'ho demana, no patís que parlaré. Més, Feliceta s'enganya si creu el que mal faré.
Ma vida està destinada a ser lo que n'he de ser i lluitaré per a ser-ho seguint els camins de Déu i portant la veu divina a l'infidel o al crent, tal com estic fent ara en la colla que me sent. Però no patisca, mare, que amb la xica parlaré i li diré: no m'esperes, que qui està esperant és ell. Vicent Ferrer, abandona ta postura i llança a ser feliç. Se'l comprèn per a sempre, viu-ta vida, criatura. Una vida que t'ofrena plaers, emocions d'altura, diners en gran quantitat, felicitat sense mesura. Lo que per a ta joventut mereix sense censura. Res d'un sacrifici de mortificació crua, que res de bo te dura tenint l'ànima reclusa entre estes quatre parets que te la deixen confusa. Sí, Vicent, estic ací per a servir-te d'ajuda. Soc un ermità que et vol i que farà lo que puga. Mira que deixes la vida que et dura la sepultura sense haver viscut lo bo, que la vida ens assegura. Eres jove, massa jove per a sofrir eixa injusta existència que la teua vida. Viu la vida en plenitud, fruir-la en forma absoluta. Mira els encants que t'ofrena, que aplaers fortuna. Ja aniran passant els anys i havent alcançat la lluna, podràs per fi dedicar-te al sacrifici que busca la teua ànima que ara t'ocupa. Oh, Vicent Ferrer, l'ermità que et vol t'augura un ple vindre que et desitja, si fas lo que ell te formula. I si acas vol oblidar-me, fes solo una cosa, actua orant com ara t'he dit. Deixant eixe hàbit que es funda de lo que et diu la cordura. Seràs un mal dominic i a la fi et condenaràs con la més fatal despulla. Fes-me cas, pare Vicent. No restes més sinó suma la teua ànima als èxits que la teua vida augura.
Deixa el convent per a sempre viu la tota planura. Contempla si els encants que et justifiquen ma súplica. Aquella fue la primera ocasión en que el nostre sant hagué de sofrir presencia del malèfic Satanàs, baix la figura bellíssima d'un venerable ermità. En aquelles hores feu lo possible per entrar dins de l'ànima santíssima del nostre gran valencià. Després, no en vingué més, mentre sense dubtar proseguia el seu fe. Venint de Déu a la Déu en l'altar de la seva ànima santa que per ell sempre lluita. Però el dimoni no para, no es deixa haver-se diamant. I en futures ocasions a Vicent el va tentar, com ara van una hora quan tenia més edat. Un dia se trobava a València natal, en la porta de l'església on el pare baptitzar, l'església de Sant Esteve. Vegeu què passa. Bona gent, viscau en pau que el rei del pare espera, i en el bosc vol acollir per a dutxar-se grandea. Acabeu d'eixir de missa, i en el meu sermó es contempla lo que el pare Ter demana a la gent que s'interessa, per seguir els seus manaments, per a guanyar aquesta empresa que nos ha de donar pas a sa glòria verdadera. No desoïscau lo que dic, i així seguireu la senda que el bon cristià deu seguir durant sa vida sencera. Bons germans, sigueu fidels a la Santa Mare Església. Complid lo que ella demana sense mostrar-li cap pega. Això és lo que ens ha lleit cura el pare Ter a tots prega. No oblideu que ell ha de ser el jutge que posa en regla totes les nostres actituds de cara a la vida eterna. Ara aneu, deixeu-me soles per entrar en penitència, pues la mortificació reforça molt ma consciència. Aneu, bons germans, aneu. No feu vostra vida ètica i taneu-li el màxim suc per enfortir vostra ètica. I ara, rebau com Déu mana una benedicció sincera. En nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Ajuda'ns, pare Vicent. Tu que sempre has ajudat al pobre i al desvalgut. Mira este pobre mortal que en la pobrea batalla i d'ella no es pot lliurar. I a més, jo també precise que em vulguis ajudar, perquè vull que me confesses. Vull nos pegas confessar. No se demane per mi, sinó per ella, que fa tot el que pot i s'està sacrificant. Només te demana el Molina, que la salut me és igual. Ja sé que fas un milagre, però no demane tant. Una almoina, sola això. I el bon Déu t'ho pagarà. Per què em demanes almoina si saps que no tinc nau? Deuries saber, germà, que com tu, igual pobre soc. La meua alegria és altra, no és matèria d'este món. La alegria que insinues no me pot fer campana, perquè la que necessite és poder-ho. Escolta, la filla i jo ja porteu de temps sense pegar-nos. Pare Vicent, només te preguem això. I jo també necessite que escoltes ma confessió, perquè un sospecat rodeja en ma vida en el seu entorn. La confessió mai se nega, si se demana de cor. Podràs confessar-me ara? La que puc és ma missió. Però així enmig del carrer? Filla, per supòs que no, i no és el lloc adequat per a complir el que vols. Millor, entrem en l'església i als peus del nostre Senyor podràs trobar-te alfisana de lo que et causa dolor. Té raó el pare Vicent. Entra, que Déu aguarda esa pura confessió que està pensant en l'ànima. Però passa tu també, no et quedes així en la porta que el fred. Espenta de bo. No patisques, no m'importa. Ara he de confessar a la filla per a calmar-se el perdó. L'església està solitària, no me paris de raó el que dius. Jo crec que sí. Entreu, que l'espera sola servirà perfectament per a fer-se mal que són. Qui eres tu? Que així no
és que te conec. T'he vist una altra vegada fa molt de temps. Sí. Això crec. Me parece que te equivoques. Dirías PNC. El que posen es catedral una semana només. Pare Vicent, me confesses? Vull lliurar-me del pesquedo. Sí, filla, vull confessar-te, pues és lo que dec i puc. Però, per què tanta pressa? Vinga, passa a l'interior, agenolla't mentrestant i ve resant en fervor. Però passa tu també. No cal. T'esperaré fora. No m'agrada ta actitud i crec que estaré a l'hora de parlar ben net i clar, posant les cartes amunt. Jo conec el teu semblant, més no sé de quin assumpte. Torna a dir que... Ja ho sé, recorda el que m'has dit, però el conec. Ho sé bé, no m'enganya el meu sentit. T'he vist una altra vegada i no recorde quan fort. Pot ser causa derivada dels teus viatges pel món. No sé, no ho tinc massa clar, però et veig d'altra manera. Ara has de confessar a ma filla que t'espera. Ja vaig, la confessaré, pues que jo necessitaré mostrar-te el fet. No he de faltar a esa cita. Vicent, corre, dónate aire, que nuestra madre te crida. Però què passa, germana meva? Que nuestro padre nos troba massa vell i te necessita. Però tinc que confessar a una jove que ho precisa. No pots perdre el temps. Després confessaràs a esa xica. Entre el disc con Dominic i salva i santa que fàtica i torna-la per bon camí. Entre i salva ma filla. No entres, Vicent. Vine en mi, fes-me cas. No és que em dicta la consciència. Vine a casa, que se li escapa la vida. Però, Constanceta, el cas present me dio i m'inclina a salvar un ànima que en la foscor vull caminar. Aixina és. Pare Vicent. Què és així? Però, que no has vist qui és? Desperta, Vicent, i mira'l. Calla, fill de Sant Tranquil. A cap vingut, per la Bíblia. Alliberar el teu germà del teu poder sense mira. Ara per fi ja ho veig clar. Eres qui m'amargava ma vida, l'amante dels meus somnis que em provoquen agonia. Eres ell, fuig Satanàs, pestel d'ací cosa indigna. Però tu com t'has vist? Com has tingut tanta vista? No t'estranyes, bon Vicent, que jo també el coneixia. T'he vist com tu el món sense somni, al llarg i l'ample de ma vida. També l'has ensomiat? I sempre canviant de pinta. Lo mateix se me presenta com de veritat com de vestit d'imatge. Sempre fa igual. Pues lo mateix jo et diria. Més encara no comprèn. Qui pot ser esa companyia? No ho saps? És la tentació la que juntament camina, per a tentar els mortals, com fer tu pretenia. La tentació? Clar que sí. Tens raó. Eixa sa filla. Gràcies, germana, per fer que no cayera esa cita. Este favor que m'has fet, que el tornarà un dia. No has de tornar-me, que ha sigut Déu que me guia, que vinguera a rescatar-te perquè el mostrares com víctima. Ell és qui ha creat els pares per a que el meu fill complira. I l'excusa que has buscat sobre lo del pare... Ell serà apropiat per a que consideres del perill que te venia. Motiu pel que eternament i estarem molt agraïda. Anem, pues, germana meua. Tornem en nostra família. Després de decretació en vingué moltes més. Satanás no permitira que seguieran son querer. Però nuestro bon paisa, en la senyal de la Santa Creu, cada vegada es despega del seu mal director. I així passaren els anys. Així no corria el temps, ja que el deute que tenia Constanceta tingué el moment necessari per a fer-li el pagament. Veureu el que així ens conta el relat verdader de les tapes viscudes per gran Sant Vicent Ferrer. Nos trobem a Teulada, en un poble molt menudet, quan estaven començant els 1400. Nostre dramaturg, que era famosa al món sencer, pues numerosos milagres envoltaven el seu ser. Constanceta i seu marit vivien allí contents. I ocorregué, en un bon grup, estant son germana present, al poble de Teulada va tindre lloc este fet. Contempleu els cristians, perquè d'ell tot se detregué. Ahí está la tía Cisca, fa cara de estar que bufa. Haurà jugat a la visca, si no guanya s'atufa. No mateix que li passa quan va visitar els seus cants, que es torna carabassa i a poc a poc s'enrotllants per la seva boca. Exacte, es posa que
I quan li furten el lacte, se posa que igual s'esmor. Com no té diners la pobra, sempre ha d'estar vigilant les fruites que té de sobra d'una manera aberrant. I encara quan es queixa de que a sovint desapareguen fruites en tantes que en té i com ella, altres reneguen. Van augmentant cada dia, segons els contes majors, i diuen que és la unia per als pobres llauradors. I per a tu i per a mi, que no us culpen a nosaltres. Sols per un gos de matí. Sí, ja no som nosaltres, però com aquell dia ens van pillar en pana, sempre que furte, ei, posen de filigrana. Que ara com fa algun temps, que el robament s'ha parat. Que si no... Com contratent no s'haguera resultat. Si pares un gafarró i encara de mala bava. No coneixen el sabó i per això no s'hi llava. Mira, precisament li porten la bossa amb tros. Anem a veure un moment que em farà caure de tos. Shakespeare, què vas a fer? Arribles de bona gana, així en mitad del carrer d'esta dinerada anciana. Bona idea, ja t'entenc. Espera ja veuràs. I així està. Això li ve per a que es llave el nas. Maleïts i gaudi mani, que això també són parells. Tots els fills d'una llauna. Estem maleducats. No tinc un present meu. No vull cap. Vinga, vinga. Està la tia Cisca. Però esto no lo sé cap. Raïs, Carles, Venturlani. No m'ho estic despertant. Reducciones tía Sisca, ¿se puede saber qué le pasa? Pues que me té que passar. Ets a xencola i es marxa. ¿Quién ha sentido? Els menuts, que tots s'aprenen a xenxa. I quan em roben les fruites, me cal fer la cara baixa. ¿Qué ha sido? El topo de Crispy morre helada. I tu, Prudenci, què fas? És que no eres un guardià? Ya sacan solo el menú, Són més roïns que la grama. pero tienen simpatía. Simpatia. En una gàbia haurien d'estar tancats. I que no està respirada. No me furten un día, no me sigues exagerada. Además, con lo que te digo, una auténtica chicada. Ai, Prudenci, ja estem en la demostració. Com eres un tros de gat, no es va a la casa santa. T'hauries de ser tu. I no deixe con que és pasta de cocot. Al xerendel. Ja està, bona estupenda. A propòsit, sap què diuen pel poble? Que sa germana es troba allà al domini, que ha vingut per a fer gala dels seus poders sanatoris en Calatia Pasquala, en la que, ja sap vostè, està sa filla malalta. Que innocentota és la gent. Pense que podrà sanar-la. Que és hecho bé d'amic. És solament una farsa. Un engany, una mentira. I esa xica està en les últimes. No acabarà esta setmana. Estic segura de que no acabarà esta setmana. Que vostè prou mala entranya. No veurà fins la Vicent la sanarà. Marxa un caula. En fi, tindré que seguir. Que tinc un trofit a casa. L'ajudaré. Calla, calla. Tu a lo teu. A vigilar a deixar perillosa. Que segur que en els meus camps farà el que tinc en gana.
ja fa temps que es porten com l'humana. I com m'asseguren que es troba tot? Encara no. Així no es pot de pressió, que sou pitjor que una plaga. I si no se us controla de prop, sempre esteu en mà. És la gent, que parla molt. Jo fins i ja que massa. No s'haurà d'exagerar. Sí, sembla molt bona pasta. Crec que l'únic que es convé és vostè. Vostè té una ànima pura, perfecta, divina. Com cal ser. Paraules no volen faltes. Me reconec que m'agrada que em digueu que heu canviat. En fi, seguiré la marxa. Aquest matí tot el poble no m'estic tema de parlar. L'estància de Floricent, el nostre home de problema. Igual que para mi la prenca la tía Pascuala. Encara que no s'agrega la tia Sisca. Quina guasa! Quina guasa. A veure si estàs controlant lo que jo així ella parlava? Doncs estaré morida. No li passa cas, pues parla per parlar, però ell en el fondo se pot dir que no és. Però jo crec que si fondo està darrere una tàpia, perquè a mi ja no hi ha res. Ni jo tampoc. Quina guasa. En fi, la Sisca es coneix i seguirà fins que vaig a Puntareu I creu que anirà. Però si és una enrotllanta. Vinga, vinga, ja està bé, aneu ja. Mireu, què passa? On t'has de per ahí? El Fra Vicent! Bien sentada. Venim cap així contents. Fra Vicent els encapçala. Ara sabem què ha passat. No te volen lo que pasa. Bona gent, viscau en pau. Pare Vicent, benvingut al vell poble de Tubilalla, que els nostres... Fra Vicent! Pare Vicent. Alceu-vos de terra, volguts germans, que som iguals contra Déu. Us agraïs les ventures que tot el poble me feu. Moltes ganes jo tenia d'arribar a este replà, on ma germana ha format un llar noble, pur i sa. Templada estava present des de sempre en les pregàries, i al pare que li he pregat les ajudes necessàries per a que vedeu la llum de la seua eterna glòria. On anirem a parar quan rebam convocatòria. Més ara he de proseguir, perquè una veïna vostra precisa la presència per a sa filla, que es postra per infausta malaltia, indefensa en el seu llit. I he de fer tot el possible per a guanyar l'envit a la mala i la barca, que mai no es deixa als humans. Deixeu-me pues proseguir per a impondre les mans. Seguim avant Constanceta, que si Déu vol, la vengarà de la vida de tornar la jove que està mala. Quants dies, germà, ja estan fentes a casa. Pues anem, no perdam temps, que no es pot fer per rebassa. En quan puga, tornaré ple de sincera emoció per a fer-vos arribar la llum viva del sermó. Que continueu en pau, bona gent, receu per mi, per a que Déu me permeta el triomfo en el meu destí. I jo també. Jo no vaig, el sou ningú més regala. He de seguir el treball, vigilar sense cap de pausa. Esa és la meva missió, treballar per a tal causa. Adéu, xicons, sigueu bons. O serem, no passa pena. Adéu, senyor guàrdia. Adéu, vaig a seguir la feina. Anem cap a ell? Anem. Quédese con tu bon amic. Anem a veure què fa el meu pare de venir. Aneu, Vicença, que espereu que aneu a veure. Una fas una mentida. Ja esteu fent que m'acaso. Jo no tindré presència. De preu el bon i sa trama, que es trau entre les mans del plane, en tal de fama. Aixina, tia Sisca. No deixes de ser com eres i lluita contra ese ser al que abomine de veres. Ves, corre, lluita sense pausa, com des de sempre te fan. Perquè estic part de que triomfe des del dia que nasqué. Ves, corre, i lluita contra ell. I mira el que vas a fer.
primera vegada que me troben igual cas. Déu a vegades m'indica que no és el moment apropiat. Germana, tens les cares. Fixa't en els semblants. Calma, germana, tinc calma perquè no sé què passar. Irà seguint, fins no se troba el punt que m'ha assenyalat Déu en la meua visió. Està bé, seguim avant. Però de veres, Vicent, no comprem per què serà. Això no resulta estrany. Seguim, i doncs no se troba el punt que m'ha assenyalat. En el camí de les Rochetes. Just en el punt que està, l'encreuament en un altre. El de la Cisca, està clar. Això he vist en la visió. Pues anem, seguim avant. Però de veres, Vicent, no comprem per què serà. Tu acompanya, lo de més queda amb Déu i en estes mans i la vida de la jove depèn de lo que n'hi ha allà. Però, si esto és una senda, un camí, no res més n'hi ha. Però si no ha dit Déu, segur que motiu hi haurà. Proseguim de Constanceta, un deute que vull pagar. Mira, però no cessarà. Eixe deute està pagat. No m'expressa tal com és i sent el meu sant germà. Este és el punt. No cap dubte que us he vist en la visió. Però què et passa, germana? Tinc set i molta calor. Pues vés si vols tu a casa, que així quedaré jo. Perquè este és el punt exacte en el que eres tentació. No puc anar, no me trobo gens bé. Te veig mal color. Què te passa, Constanceta? No sé, tinc sofocació. Necessito la fresca d'aigua d'una font que apreta el sol i la força m'abandona. Em falta la respiració. Tinc set, una set immensa. Què és lo que té, ma germana? Ajuda-la, per favor. Dis-me, pare, què puc fer per donar-li solució? Gràcies, gran Déu. Ja tinc clar tot allò que de mi vols. Que es faça ta voluntat, com tu desitges, Senyor. Dimi veu, germana meua, que ja no existís perill. Veu d'esta volguda aigua, que el bon Déu ha fet brollar a seguir. Calma-te, imperiosa set, que detonarà el tranquil viure, que fins mi mostrarà el teu goig existir. Veu, volguda Constanceta, mon deute ja l'he complit. Alça de terra, germana. Mira'm als ulls, Constanceta. Esta aigua té que brollar eternament, sense pega. Entre teulada i moraïda, sí, en este punt mateixa, construiré una ermita que celebrarà esta gesta. La font santa serà el nom per a que la gent la conega i qui vega d'esta aigua tindrà l'alma bendeta. Com ja la té la xicona, que del perill se desapega. La filla de la Pasquala, que ve corrent ben apressa a donar-nos eixa nova. Contempleu-la, així aplega. Pare Vicent, un miracle. La seva sonadora ha obrat com tots esperaven. La meva filla millora. Ja parla, ja nos coneix i ja es persona. Deixa'm besar els germans. Gràcies per donar-me l'aurora un hotel d'agua a casa per la vida que em retorna. Alça de ter la Pasquala, que lo que dius m'emociona. Però no sóc jo, que és Déu, qui ha trencat la marga argolla. La missió que Déu m'ha fet complir, i l'ara la veig tota. M'ha indicat este camí i este punt, per a que fora allò precís per a fer-nos sobre la llum cegadora d'aquell que només veu ombres i tu essència verinosa. No te'n vagis, tia Cisca. Més que la vergonya no a fer-ho, seguís així, que el bon Déu te perdona. Vine, acosta't cap a mi. Si el sentiment t'angoixa, abandona ja aquesta idea que te causa la zozobra. Vine, avança, no patisques, el bon Déu sempre ens escolta, com m'ha escoltat al sanar a la jove malaltosa. Al fins que en el seu record, l'aigua brollant calorosa d'esta pedra que ja es fondrà sempre, a tota hora. Pare Vicent, li preguem més autèntic perdó. Si és que creu que puc obtindre. Ja el tens per molts dels dos. El pare, per ser pare, i el meu, per ser servidor de les doctes ensenyances, però el Vicent creador. Alça de terra, tia Cisca, que el teu ser ben famós, segur que es farà des d'ara, per l'efecte bollador, d'esta font que emana força, i que brollarà en amor, en temps de pluja, sequia, faça fred o calor. El que visc en este dia, mai ho haguera cregut jo. Si és que no veig per meus ulls. La fe és distinta d'això, ja creu-le sense veure. Eixa és la que té valor. Jo
ser, però avui m'ha causat tanta impressió el que heu fet que estic nerviosa del tot. Vibre de feina i entusiasme, i sobretot de molor, que haver salvat a ma filla és per a millor, no millor. Quin fe volgut que assista, i confia en el Senyor, perquè va morir per nosaltres després de la gran passió. Escolteu-me, bona gent, escolteu el meu sermó, en el que vull dir-vos coses que em naixen de dins del cor. Vos, germans, Déu ha volgut que a este poble vinguera per aportar-vos la veu de qui s'hi dona i s'entrega, per salvar vostres ànimes de la condenació eterna. Llegeu la Bíblia, germans, perquè en ella se contempla la lliçó més exquisita dirigida a la consciència. Rebau en ella les armes que l'ensenyança nos presta i començareu a entendre el que va seguir la senda que Déu nos té ben marcada, però que a voltes se deixa. Germans, recordeu el Gòlgota, aquella terrible escena quan Jesucrist espirava enmig d'angustiosa pena. Rememoreu els instants i sentireu com apreta el vostre cor l'amargura que el pobre en la creu visquera. Perdoneu-los, no saben el que fan. Pregant sincerament al seu pare, al bon Déu quan entregàs a consciència. Perdoneu-los, recordeu, pues sempre seguís a la regla. Ei, perdona als enemics, sos pecats i sa inoblea, i mai els deixarà soles en el desert d'Ipurea. Jo he sofrit 1000 tentacions del dimoni, però em sembla que tenim a Jesucrist al costat. Res més me resta. Així deveu fer vosaltres, bona gent, tingueu fe cega en complir els manaments de Déu i la Mare Església. Teulada i Moraira tenen una font nova. Guardeu-la, i sempre vos donarà fe, obediència i fortalea per alcançar aquesta glòria que el Pare Eterno vos reserva. Rebau la benedicció que de son cor per mi aplega. En nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. lectura als xiquets, un nom de cada un. Com a trobador, en este cas trobadora, Dulce Collado. Com a Constança, la mare de Sant Vicent, Maria Navarro i Mira. Guillem Ferrer, el
pare de Sant Vicent, Raúl Pérez i Martí. La jove Feliceta, que volia algo que després no va aconseguir, Marta Llorens i Garduny. Vicentet i Vicent Ferrer, Vicent Àngel Barberà i Mateu. La veritat, que ja sabeu qui era, Diego Portero i Escorcia. El mendicant, que també sabeu qui era, Rubén Pérez i Martí. La Tentació Noelia Morio i Celis. Crispí i Xec de Voltors Xiquet, Quique Navarro i Atienza. El seu amic, el grup dinàmico que formava la parella Topolet, Álvaro Mateu i Picasso. La tía Cisca, que crec que sabeu qui és, Inciar Silvestre i Ortiz. Heu vist que no està bé la comparació. Prudenci, Sergi Gutiérrez i López. Constanceta, Ana Martínez i Martí. Pascuala, Mónica Mateu Picazo. Com a gent del poble, Marta Llorens Garduño, Raúl Pérez i Martí, Judit Collado i Carbonell, Cortés Silvestre i Ortiz, Lúcia Navarro i Atienza. Desitgem que us hagi agradat este miracle. Moltes gràcies. Vull donar-les gràcies en nom del grup d'Acció Ensayista a l'altar del Pilar, al director, a l'autor i molt especialment a estos xiquets que en uns temps tan foscos per al futur de la llengua valenciana ens han donat la il·lusió i l'esperança de sentir-los parlar i de veure que encara els xiquets valencians saben parlar en l'àmbit valencià. Moltes gràcies. I anem a fer l'entrega d'una camiseta d'aixes nostres del grup d'acció a cada un d'aquests xiquets. Moltes gràcies. I per al nostre autor favorito, el nostre autor Rafa Melià i el director, un llibre per cada un en llengua valenciana. ¿no?